joves ens fa por pensar que no ens podrem independitzar fins als 30 anys i tenir un sou en què un altre lloc ens ho permetria, però aquí pareix pràcticament impossible per culpa de l'especulació i el lloguer turístic. Ens preocupa la inestabilitat laboral i la situació de moltes persones en risc d'exclusió social. Ens dolen els discursos racistes i xenòfobs que alimenten alguns partits per mirar cap a un altre costat i no fer-se càrrec de les desigualtats. A les dones, aquí a Eivissa, ens exploten laboralment com són les Kellys i ens fa por tornar a casa i que a més el plantejament urbanístic no suposi un espai segur ni evitable per a totes. I per això les dones les estem organitzant, per construir propostes que sorgeixen de les nostres experiències personals. Necessitem protegir la cultura d'aquells que pretenen apropiar-se-la per generar divisió, perquè la cultura és nostra, de qui la cuida i de qui la manté, no d'aquells que l'utilitzen com una eina de segregació, sinó d'aquelles que l'utilitzem com a mitjà d'inclusió i de convivència. També volem, necessitem i reivindicam una política de baix a dalt, amb la participació de totes nosaltres i de les nostres inquietuds, una política feta per les persones que habitem Silla. Per això, avui presentem Iniciativa Horitzó 2023. Aquesta iniciativa la podríem definir com un procés participatiu per crear una candidatura municipalista de cara a les eleccions de 2023. Però no és només això. Iniciativa Horitzó va més enllà, però sorgeix d'allò més proper. Iniciativa Horitzó, la nostra proposta no pretén burocratitzar els moviments socials ni la xarxa associativa de Silla, sinó que neix d'aquests espais, de trobada, i construïm des d'aquí. Aquest campus desobedient és una mostra d'això. Ara Eivissa existeix perquè hi ha moviment de Silla i perquè les persones que en formem part estem en aquests espais. La sort que tenim a Eivissa és que ens coneixem, sabem qui som, on estem, i sabem què es fa i què no es fa, tant en els moviments com en les institucions. Aquesta candidatura que volem crear té com a objectiu ampliar els nostres marges d'actuació i la selecció municipal és una de les eines. Des d'ara a Eivissa pensam que no hi ha excusa per deixar de fer coses ni deixar de fixar-nos en allò que realment ens importa a les persones que vivim a Eivissa, estiguem o no estiguem en les institucions. Mentrestant, construïm unes candidatures municipalistes, realment democràtiques i participatives, per ampliar allò que ja estem fent i que és el nostre projecte. Que el nostre projecte no és un projecte únicament institucional, sinó que té una branca institucional, però sobretot és un projecte amb por i justícia social. Així que aprofitem per recordar-vos que som un moviment ecosobiranista, feminista i assembleari i que volem convidar, de la mateixa manera que nosaltres participem dels moviments socials i espais de reflexió com aquests, en els col·lectius i persones que a títol individual vulguin participar d'ara a Eivissa per crear aquesta candidatura municipalista i fer arribar a les institucions la feina que ja estem fent entre totes. Dia 23 d'octubre tenim l'assemblea oberta en el Club de Sant Rafael. Des d'ara a Eivissa volem agrair la feina de l'Associació Mal del Cap per portar aquest espai de reflexió a Silla i estem segures que gaudirem i aprendrem molt de les taules i de les seves participants. I agrair-vos també a totes les persones que heu vingut a escoltar i a participar, perquè encara que no pugui aparèixer, ja estem canviant a Eivissa cap a una més justa. Moltes gràcies.